Hola, em dic Sho, jo sóc un estudiant japonès de la llengua catalana. Doncs jo vaig ser a Catalunya, però abans d'anar-hi, doncs, bueno, vaig estudiar català un semestre a la meva universitat, durant un semestre a la classe del nivell bàsic de català, i després vaig anar al País Basc, vaig ser-hi durant 3 mesos, i parlava amb un noi de Barcelona. I després me'n vaig anar a Catalunya, a Manlleu, per estudiar el català. I després, ara que, sí, he tornat al Japó, sí, gràcies al programa de la voluntat, doncs, i ara, sí, una vegada a la setmana parlo amb una noia bigatà i puc me'n mantenir al nivell de català que tinc ara mateix. Sí, llavors és un programa molt bo.